Què passa quan una criatura del més enllà es materialitza a la realitat? Al món de Warhammer, moltes unitats irrompen des de la disformitat, i el terra ho paga. Això no és una base normal, és una ferida oberta a la realitat, encara brillant i encara inestable. Colors impossibles de l'Immaterium i esquerdes vives. I un detall final que no és només estètic. En aquest vídeo t'ensenyo pas a pas com he fet aquesta base, des de zero, ràpid i sense complicar-me la vida. Hola, amic del hobby, sóc en Xavi i això és Worldbytes Minis. Avui volia representar en una base la marca que deixa un portal de la disformitat sobre la Terra. La miniatura que anirà aquí té la regla de desplegament ràpid i volia representar-ho això a la base. Com veureu, és una base enorme, ja endevinareu quina és la miniatura que posaré aquí, però és un bitxo bastant considerable. De fet, el 80% de la base segurament quedarà tapada, però també ho podeu fer servir com a peça de sonografia, bases més petites, o simplement per donar-vos la idea i a veure si us agrada. Per començar necessitarem trossets d'una planxa de suro. Semblar una mena de cràter, una mena d'onda expansiva des del centre de la base cap enfora. Farem trossets petitons amb una de les bases en diagonal, en forma de cunya. Així quedarà una mica aixecada, com si la Terra s'hagués elevat per l'energia del portal. Anirem col·locant els trossets de suro aixecats mirant cap al centre. Prèviament mirarem que no ens molesti després a la miniatura que hi hagi. Com veieu, jo m'he fet una marca, vol dir que aquí no ha d'anar res que estorbi per enganxar després la miniatura. Així que amb superglue i un cúter per anar-nos ajudant si volem modificar alguna de les peces, anirem rodejant tota la base i enganxant els trossets. Un cop sec agafarem la terra texturitzada que més ens agradi, jo faig servir aquesta de Vallejo, i anirem cobrint tota la base i tots els trossets. La part central no la faré perquè la cobriré després amb una altra terra texturitzada que serà de color fosca. Això com vulgueu. Jo he volgut representar que la terra queda corrompuda, per tant ho faré de color més fosc, de color negre. I un cop seca la part marró, doncs amb una altra terra texturitzada farem la part central. I aquí aniré deixant com uns fils que surten des del centre cap als exteriors, representant esquerdes o tentacles que van corrompint la terra al seu pas. Dins de cada tentacle o de cada caminet, amb una espàtula intento fer una regata per simbolitzar més profunditat. Després, amb una pintura negra i un pinzell una mica més fi, no cal que sigui bo, aniré fent ramificacions més petites de color negre. Cal que ens assegurem que pel següent pas estigui ben sec. I amb l'Agrax Hairshade li farem un rentat general a la part marró. La part negra no és necessari que li apliquem aquest rentat, ja que tampoc es veuria. Només amb la part marró en tindríem prou. Deixem assecar i ara és moment d'agafar el pinzell sec i amb pintures més claretes pujar-li una mica les llums. Primer farem el Thundry Dust per fer-li una primera passada general. També només en el marró, el negre no cal. I després, amb el Shafty Bone farem una passada més subtil a les parts amb més relleu. Dono una mica de color i de vegetació amb gespa ferroviària. Amb una mica de cola blanca marco les zones on vull que hi hagi la gespa ferroviària. L'espolso una miqueta per sobre i després extrec el sobrant tot picant la base. Si la gespa cau a les parts negres, no passa res. Després tornarem a agafar el color negre i el pinzell per tornar a marcar les ramificacions que hem fet o les parts que hagin quedat més tapades, i les parts on la gespa toqui les parts negres també pintarem aquesta gespa com si s'hagués cremat o s'hagués corromput. Ja tenim la part del terra fet
de la base. I ara toca donar-li aquesta lluminositat i brillantor que deixaria la marca de la disformitat a sobre de la terra. Per això, des del centre i seguint les regates que prèviament hem marcat a les parts negres, farem caminets finets de color blanc i anirem marcant totes les esquerdes on vulguem donar-li aquest color tan viu. Pel següent pas jo he fet servir l'aerògraf, però si no en tens, pots fer servir una esponja de maquillatge i anar fent petits tocs suaus que et dipositaran la pintura i farà el mateix efecte que l'aerògraf. I ja es tracta d'anar seguint els caminets blancs per difuminar-los amb la resta de la terra. Realment no podria representar-ho amb un color. El que he fet ha estat agafar aquests colors fluor i pensar quin dels dos li aniria millor. Inicialment ho anava a fer amb el verd, però després vaig pensar que potser semblaria molt a un portal necró o alguna cosa més tòxica i volia que fos un color molt viu i per tant al final he optat per al fluor magenta, que crec que també a la miniatura que hi anirà li quedarà força bé i també li quedarà millor per context. Així que de nou amb l'aerògraf o l'esponja de maquillatge anem cobrint totes les parts blanques amb el color fluor. Per acabar de donar aquest puix de lluminositat i que sembli que la base brilli per si sola, resseguirem els caminets prèviament blancs amb un altre filet una mica més prim de color blanc. Si veiem que queda molt forçat, podem fer una altra ruixada més subtil amb el color fluor sense tapar-ho del tot. I aquí un toc personal o un punt d'innovació que volia provar de fer. La disformitat brilla, és inestable, té moviment per si sola i per representar-ho se m'ha ocorregut posar-hi una mica de purpurina. Així que he agafat aquests potets de la meva filla i he triat la purpurina negra per posar-ne una mica per totes les escletxes. Així que amb una mica de cola blanca barrejada amb la purpurina he anat escampant una mica per les zones. Després, si veus que queda poca o en vols més, pots espolvorejar-ne una mica més per sobre. Per últim pas, i no menys important, cal resseguir tota la vora de la base amb color negre i així netejarem tota la brutícia que ens hagi quedat. Això ens farà que la base quedi ben marcada i que ens contrasti amb el que hi hagi sota. Digueu-me què en penseu en els comentaris, si us ha agradat o si us servirà per alguna idea vostra. I si voleu veure més bases us deixo aquest vídeo per aquí, on faig 5 bases superfàcils i ràpides. Gràcies, adeu!